de l'any en el que totes heu complit un mateix somni, un somni faller, un somni valencià, un somni de festa i tradició, un somni d'haver sigut falleres majors. Us demanem una última cosa, que ens contagieu totes aquelles emocions que us envaeixen en aquest moment i que en les contagieu amb les vostres paraules. És el moment de cedir la paraula a la Fallera Major Infantil de València 2010, Ariadna Galán García. Buenos días a todos. Estoy muy contenta de estar aquí con todas mis compañeras de reinado y espero que todos y todas paséis un día muy feliz. És el torn per a la Fallera Major de València 2010, María Pilar Jiménez Santamaría. Bueno, pues solo decir que agradecer a la ciudad de Játiva la magnífica puesta en escena que ha hecho de este acto, en el que nos permiten reunir y, como han dicho, compartir esas vivencias tan maravillosas que hemos tenido durante todo este año, porque entre nosotras comprendemos lo que hemos vivido. Bueno, esto es la culminación de nuestro sueño y creo que pasamos un día espectacular todas juntas, así que de todo corazón un beso muy fuerte. Cedim la paraula al il·lustríssim senyor alcalde de la ciutat de Xàtiva, president de la Diputació de València i president nat de la Junta Local Fallera de Xàtiva, Alfonso Rus i Terol, per la qual cosa tornem a demanar la seva presència en aquest escenari. Bon dia, Fallera Major de València, Fallera Major Infantil, Fallera Major de Xàtiva, Fallera Major Infantil, president, i el president de la Junta Local Fallera, falleres, fallers, alcaldessa de Benifaió, que l'ha vist per així. Amics tots, avui és un dia especial. Mireu, els que no sou de Xàtiva vos vaig a dir que Xàtiva és una ciutat molt rica en història, és monumental. Tinguem personatges il·lustres, els dos papers Borja, l'inventor de la taquigrafia, pintors com l'Espanyoleto, vivències contínues que ens sentim, la gent de Xàtiva, molt orgullosos de la nostra història i com no, de la nostra ciutat. Avui ens sentim també molt contents, i passarà a la història, un acte com este, un acte de despedida, que no és una despedida, és una reunió entre falleres per a comentar i viure aquest any tan meravellós que han tingut. Des de Xàtiva ens sentim molt orgullosos de que hagin pensat que Xàtiva podia ser un punt de referència per a vindre així. A les que han passat, a les dames, a les falleres, a l'acord d'honor que han passat calor, els demano disculpes. A l'any que ve hi haurà un toldet. A tots vostès que estan així, pues disculpen també. Pensàvem que avui faria bon dia, però no pensàvem que faria tanta calor. En Xàtiva tinguem de tot, però algo molt important, calor. Quan tots els anys o tots els dies ens posen en Canal 9 i ens diuen temperatura, Xàtiva. La que més. Bueno, pues així estem acostumbrats. Quan fa calor diguem que fa caloreta i quan fa fred diguem que fa frescoreta. Així que benvinguts, per a mi ha sigut un orgull el poder estar en un acte tan bonic i sobretot tan important per al món faller i dir-los que Xàtiva ens sentim orgullosos que estiguen així. Que sàpien que des d'avui Xàtiva és a casa. Bon dia i moltes gràcies per la seva presència.
Com a colofó a aquest acte, posarem el punt i final al mateix, escoltant l'himne oficial de la Comunitat Valenciana. Senyores i senyors, acompanyades per l'il·lustríssim senyor alcalde de la ciutat de Xàtiva, president de la Diputació de València i president nat de la Junta Local Fallera de Xàtiva, Alfonso Rus Terol, i pel vicepresident segon de la Junta Central Fallera, Josep Boix Segarra, acomiadem a la Fallera Major Infantil de València 2010, Ariadna Galán García, i a la Fallera Major de València 2010, María Pilar Jiménez Santa Marina. Homenatges a les falleres majors de tota la comunitat valenciana, així en un marc històric com és el mercat de Xàtiva, així la capital de la comarca de la Costera, i tinguem el nostre alcalde, el nostre president de la Diputació de València, Alfonso Rus, i també president nat de la Junta Local Fallera. Contem-nos un poc nostra experiència, que jo crec que ha sigut pel poble i per la comunitat valenciana algo molt important, dins del món faller. Novedosa, estava explicant-li a un mig de comunicació que Xàtiva va ser la primera. La segona ciutat que van tindre falles. La primera va plantar a València, la segona Xàtiva. Però va ser la primera en què van fer el llibret. Han sigut pioneros en moltes coses. I mira, però avui han sigut pioneros del intercanvi de fotografies o despedida de falleres. Bueno, jo penso que és un acte molt bonico, és un acte que a més als falleros els encanta, els familiars, les falleres majors, i té que ser un acte que siga positiu, no té que ser un acte trist, perquè, bueno, un somni que han tingut l'han lograt. Entonces, tot en la vida té aquesta cosa positiva, i com van a seguir sent falleres i van a seguir sent falleros, pues això no s'acaba. S'acaba el tema de ser falleres, però que te quiten lo bailao, falleres majors de totes les poblacions. I bueno, jo penso que avui ha sigut un dia especial per al món faller, i sobretot un dia molt gratificant per a nosaltres, que han vingut a visitar-nos i estem molt contents. Moltíssimes gràcies.
les falleres majors de tota la comunitat valenciana, així en la capital de la Costera, i ens agradaria que la fallera major d'Eixativa, d'alguna manera, Sandra Arce, ens contarà un poc la vivència d'avui i con el que ens presentarà aquests companys que té avui molt especials. Bueno, pues la veritat és que avui ha sigut un acte únic en Xàtiva, no s'havia realitzat mai. És tot un orgull per a mi pues, que se realitzi en l'any del meu regnat, perquè com a culminació de l'any és tot un honor. A més, ser fallera major és un somni. Entonces, per a la ciutat de Xàtiva és tot un orgull acollir els somnis de totes les falleres majors de la comunitat i també en especial a les falleres majors de València, agrair també la seva presència, que bueno, són Maria Pilar Jiménez Santa Marina i Ariadna Galán. Molt bé, pues unes paraules a la televisión. Pues nada, que estamos encantados de estar aquí en la ciudad de Játiva con todas las falleras mayores de la comunidad, porque como ha dicho su fallera mayor, están reuniendo aquí pues un montón de sueños de muchas chicas que han conseguido llegar a ser falleras mayores de sus localidades y bueno, y cómo no, compartir esos recuerdos todas juntas en esa comida tan especial que vamos a tener. Y Ariana, ¿qué quería decir? Bueno, pues que es muy especial, ¿no?, para nosotras venir aquí y reunirnos, ¿no?, como el primer día, y la verdad que nos lo estamos pasando todas súper bien, recordando todos los recuerdos que hemos vivido juntas. Muy bien, muchísimas gracias. De nada.